Els nens són una verdadera benedicció de Déu. Finalment hem decidit per adoptar un nen. De fet, un net, perquè a la nostra edat un fill ja no ens el deixa d'adoptar. Amb aquesta merda de cançó, amb aquesta lletra tan sensible, com vols que s'adormi el nano? A veure, escolta'm, que és la nana de tota la vida. Deixa estar, home, deixa'm a mi, home. No la tiro. Així què? Apa, dorm, amor seu, que ja et toca clapar. Dorm una puta estoneta, vuitoretes com a poc. Dorm xilú, cabronàs, on esclafo el cas. Una cosa, ha canviat molt, la societat, perquè digues, quants fills va tenir la teva àvia? Ja ho he dit, 6. L'àvia? Aquí i els altres 5. Quants la teva mare? 4. Quants hem tingut tu i jo? 2. El nen no té fills. No. I la nena té un gat i el té castrat. Així que anem directes a l'extinció. El món s'acaba, Ramon. Les coses com siguin. I tu dius que jo em poso nerviosa, que jo em poso nerviosa. Jo no em poso nerviosa. Que jo em posi nerviosa és una cosa que tu penses perquè jo estic la mar de tranquil·la, perquè l'únic que em passa és que no puc dormir, però a part d'això no tinc res més. M'entens? M'entens, Ramon? Jo visc amb això, Jo amb això. Saps des de quan fa que no fem el tema? Mare de Déu, mare de Déu. Des del Covid. 4 anys, 5 anys. No, però no des del Covid de la pandèmia, no. Des del Covid de les Olimpiades del 92. La preadolescència. Papa, què és l'amor? Em preguntava un dia la meva filla. Dic, l'amor és la llum de la vida. I el matrimoni, dic, és la factura que es paga. Ja passat. Us dic una cosa, Nosaltres tenim una neboda que està embarassada i amb això de la crisi que no hi ha aigua, doncs està embarassada i l'altre dia va trencar aigües i les va aprofitar per regar els gedanis. Perquè l'única cosa que és saludable, l'únic alè d'aire pur que els adults tenim per respirar, sabeu què són? Els nens.